El jugador cardedeuenc ha passat a entrenar al Barça B de futbol, deixant enrere l'etapa al juvenil a Blaugrana. La bona notícia ha arribat al Futbol Club Cardedeu, el primer equip del que va formar part Jordi Vinyals, i des d'on tenen els millors desitjos per aquest nou repte. Avui m'he enterat que lo han pasado al Barça B. Suposo que anirà bé, perquè jo crec que és una persona, aparte de bon entrenador, bona persona. O sea, espero i le deseo que triomfe. Vinyals, tot i estar endinsat en la seva tasca al Barça, fa visites esporàdiques al seu club d'origen. Les noves generacions no han pogut viure la seva etapa al camp de Cardedeu, però coneixen la seva trajectòria. Los jugadors estan enterados, ja han habido algún comentari porque se ha visto en la prensa, ¿no?, al Mundo Deportivo y todo eso. A ver, no es que se parli molt, però és una cosa que ha agradat aquí a Cardedeu. Vinyals, que l'any passat va convertir l'equip juvenil en campió de la UEFA Youth League, és a dir, el títol que els acredita com a campions d'Europa d'aquesta categoria, té el repte ara de remuntar el segon equip del Barça en la classificació.